Aquest és el Saló de Bellesa del Museu de Cera. Les figures hi passen periòdicament per posar-se guapes. Hay que lavarle la cabeza, sacarle el maquillaje, liarle rulos, como si estuviera en la peluquería, igual, y maquillarla. Y bueno, si se rompen dedos y eso, pues también se suelen soldar aquí. I és que en aquest taller també es fan les tasques de reparació. La més comú és la dels dits, ja que els visitants sovint els arrenquen per comprovar que la figura és realment de cera. Amb més de 250 figures, el Museu de Cera va obrir les seves portes el 1973 amb l'escenògraf Enrique Alarcón, que hi va recrear personatges i moments històrics rellevants. L'edifici on va instal·lar-se el museu era un antic banc de la ciutat que va fer fallida. De fet, se'n van conservar l'estructura de l'edifici i l'ambientació d'algunes de les estances, com aquesta on s'hi pot veure un atracament. I una de les que a la gent li sorprèn més és la que ens trobem en aquest moment ara aquí, que és la càmera cuirassada d'un banc. I el que molta gent no sap és que això ho va ser realment. Com que aquest edifici havia estat un banc, era la càmera cuirassada del banc. En aquest museu, a diferència d'altres, no es busca l'espectacularitat de la col·lecció, ni tenir-hi la darrera figura de moda, sinó mantenir-ne l'essència original. I és important l'escenografia, segurament molt més que en altres museus, perquè els espais estan molt, molt aconseguits. Nosaltres pensem que el propi museu ja té molt encant, més enllà de la col·lecció de figures que té, perquè està tot molt ben recreat, els àudios, els espais, l'escenografia, el vestuari, les figures, i això el fa diferent. Endinsar-se en el Museu de Cera és viatjar en el temps i compartir espai amb artistes com Dalí i Picasso, amb elements mitològics com les sirenes, o fins i tot traslladar-se a la nau espacial de Star Wars.